Tots sabem que la major riquesa del nostre país és la nostra pròpia cultura, i si hagués de destacar una branca d'ella, seria la seva música, la nostra música. Ja ni els seus propis detractors s'atreveixen a negar que el rock en català està més que normalitzat. Xarango, Blaumut, Doctor Prats, Lexus... Podem presumir, i amb el cap ben alt, que el nostre mercat gaudeix d'una salut molt variada. Però, sisplau, deixeu-me seguir repassant els grups que van impulsar el nostre rock and roll. Em refereixo a aquells grups que van començar a cantar en català quan ningú ho feia. «24 curiositats sobre Sau». Número 1. En Pep Sala i en Carles Sabater es coneixien en una escola de música de Vic a l'any 1986 en un rodatge d'un capítol pilot de TV3. Número 2. Quan en Carles Sabater li va comentar a en Pep Sala que cantava de forma amateur, aquest de seguida li va proposar formar un grup. Junts, amb en Quim Soler i en Josep Lluís Pérez, completaven la formació. Però aquests dos últims acabarien abandonant el projecte per unir-se a un nou grup anomenat El Último de la Fila. Número 3. Poc després s'uniria a la formació musical en Joan Capdevila, lletrista i futur mànager de Sau. Número 4. La primera maqueta del grup només contenia 4 cançons: Sense estil, Com la primera nit, Viure sense tu i No puc més. Número 5. El nom del conjunt ve per una casa de colònies de la vall de Sau on el grup es reunia cada cap de setmana de dijous a dilluns per compondre les seves cançons. Número 6. El 25 d'abril del 1987, la formació presentava públicament la maqueta a un grup d'una vintena de persones. Número 7. Per norma general, en Pep Sala era qui componia la música, mentre que la lletra la feien entre en Carles Sabater, en Joan Capdevila i el mateix Pep Sala. Número 8. El primer concert oficial de la formació fou el 30 d'octubre de l'any 1987 a Vilanova de Sau. El grup encara no tenia un nom decidit. Número 9. Al no tenir un nom, la gent d'Osona, al referir-se al grup d'en Carles Sabater i en Pep Sala, els deien simplement els de Sau. Número 10.
El 7 de desembre de l'any 1987, Sau per fi començava a gravar el seu primer disc professional a Esplugues de Llobregat a l'estudi Aura. Número 11. El primer en passar una cançó de Sau per la ràdio va ser en Miquel Calçada, també conegut com a Miki Moto, per Catalunya Ràdio en un programa de cap d'any de l'any 1988. Número 12. La cançó És qüestió de Nac ve per l'obra de teatre El Nac, on en Carles Sabater hi actuava. Número 13. El 7 de juny de l'any 1988, Sau actuava per primer cop a la televisió de la mà de Televisió Espanyola 2. Número 14. L'1 de desembre del 1998, Sau signava un contracte amb Pickup. El títol del nou disc, Per la porta de servei, feia referència a la baixa aposta que l'anterior discogràfica havia fet amb ells. Número 15. L'èxit de cançons com Només ho faig per tu o No he nascut per militar va animar a Pickup a produir un segon disc al grup. Número 16. Part del disc Quina nit va ser gravat a Londres. Un possible nom per a aquest tercer disc era És inútil continuar, però al grup li semblava un missatge massa negatiu pel públic. Finalment, Quina nit acabaria sent disc de l'any. A la data actual del disc Quina nit ja en porten més de 100.000 còpies venudes. A més, el disc pot presumir de contenir la cançó Boig per tu, que actualment és la cançó catalana més radiada de la història. Número 17. El videoclip És inútil continuar va ser rodat entre Londres, Santo Domingo i la ciutat de Nova York. Número 18. L'any 1992 Sau guanyava un disc d'or gràcies a les 50.000 còpies venudes del Més gran dels pecadors. Número 19. L'any 1993, Sau anunciava un any sabàtic. En Carles Sabater col·laboraria en un parell de musicals, mentre que en Pep Sala creava la formació en Pep Sala i la banda del bar. Número 20.
L'any 1994, tal i com ja estava acordat, en Carles Sabater i en Pep Sala es retrobaven per gravar el disc junts de nou per primer cop. Número 21. El nou disc va ser 11è en la llista de vendes en el mercat espanyol, però la negativa del grup a gravar temes en castellà va generar tensions amb la nova discogràfica. Número 22. El disc 7 va ser considerat com el treball menys gratificant pel grup pels nombrosos entrebancs amb la productora. Número 23. El 13 de febrer de l'any 1999, Sau començava la seva gira per Vilafranca del Penedès. El que ningú s'esperava és que aquella seria l'última actuació de la formació. En Carles Sabater moria després d'aquell concert a causa d'una aturada respiratòria. 2 dies després, en Pep Sala anunciava la dissolució de Sau. I número 24. El 19 d'abril d'aquell mateix any, i amb escàs temps per preparar-ho, al Palau Sant Jordi s'hi aplegaven 20.000 persones per donar el seu últim adéu a en Carles Sabater. I fins aquí el vídeo d'avui. Si us ha agradat, sisplau, regaleu-me un polze cap amunt, deixeu-me un comentari a la caixa de comentaris i subscriviu-vos al meu canal. I com sempre, deixeu-me recomanar-vos les meves 2 primeres novel·les, 13 i Els Existencialistes. Són les 2 primeres parts de la meva saga de la llegenda d'Insurgent. Les trobareu a Amazon, tant per e-book com en edició de butxaca.